Televisió de Vilafranca, programació especial Festes 2024. Dissabte 9 a les 14:30 hores, dimarts 13 a les 14:30 hores, divendres 16 a les 14:30 hores, dilluns 19 a les 21:30 hores. Torna el sopar del bou i la xaranga. Les disfresses marquen l'activitat del dimecres. Missa de l'Assumpció a l'església parroquial. La tasca acull l'espectacle Bonico de cara per als més menuts. Les sevillanes porten aires andalusos al tardeo del dijous. El ballplà marca l'activitat del dijous per la nit. Repassem l'activitat taurina del dijous. Hola, vos donem la benvinguda al tercer programa de festes de televisió de Vilafranca 2024. Una vegada passat l'equador de les festes, repassarem l'activitat festiva del dimarts, dimecres i dijous. La pluja va ser la protagonista del dimarts per la vesprada. Els més de 30 litres que van caure van obligar als quintos a cancel·lar tota l'activitat taurina i festiva programada per la vesprada. No obstant això, el sopar del bou i la xaranga posterior es van mantenir i la festa va poder continuar. Una forta tempesta va coartar l'activitat del dimarts per la vesprada. Van caure 32 litres per metre quadrat, segons registres d'AEMET. Aquesta pluja, caiguda de forma quasi torrencial, va obligar a suspendre els actes taurins organitzats pels quintos per la vesprada. La veritat que sí, hem tingut que suspendre els actes taurins degut a les condicions meteorològiques i al final hem pogut fer el tardeo i això degut a l'apollo que hem tingut en la gent del poble. Moltes gràcies a tots, per cert, sobretot a la comissió per també deixar-nos fer-la de sola discomòbil així a la carpa, ja que ho tenia molt complicat a la plaça Bous, i molt content en tot l'apollo de la gent, sobretot en l'Ajuntament i la comissió. Tot i això, l'activitat de la nit es va mantenir. I és que el dimarts tenia lloc un dels actes més populars de les festes de Vilafranca, el sopar del bou. Aquest no se celebrava des del 2018 i la gent tenia ganes de l'ambient i la festa que genera aquest esdeveniment. Mita matí, mita vesprà, hem començat a muntar tot. Hi ha hagut el jaleo de l'aigua que ho ha allargat un poquet més, ho ha complicat un poc, però bueno, ho hem organitzat pues, en grups de treball això, i ha arribat tot a temps. I és que el sopar del bou uneix a totes les colles i grups d'amics en un mateix espai i fa que tothom gaudisca, des dels més grans als més menuts. Més de 600 persones es van aplegar a la carpa de festes per gaudir del tradicional tombet de vedella. Pues, havíem estimat que va unes 700 persones, ha sigut un pelet menys, però que està, unes 680 o per ahí. Sí. Sí, més o menys com teníem els bonos de festes que han incluït i tota la venda d'entrades d'antes, vam poder fer l'estimació de les persones que venien. Sí. Però el menú fem un entremés. Primer, després el tombet de bou i pel mig per picar pues, n'hi ha papes, olives, lo típic d'un soparet. La xaranga Herederos del Conyac donava la nota musicofestiva i juntament amb els quintos presidien la vetllada des de l'escenari. Després del sopar del bou, els quintos van recuperar una de les tradicions més ancestrals de Vilafranca, la xaranga i el repartiment de rotllo i sangria des del camió, un acte que es feia antigament i que ja els quintos del 2022 van recuperar fa 2 anys.
hem repartit un poc de sangria i ara després que no patisca la gent, que tindrem el passacarrer en el camionet i repartirem sangria i algun rotllo. I així retomem la tradició que fa anys que no se feia. Pues sí, la veritat que és una idea que vam pensar molt, ja que era un poc complicat, però al final jo crec que les condicions ens acompanyen tot això i avui serà un dia especial. En total som 33 quintos i la veritat que molt bé, ens hem organitzat prou bé i al final hem pogut fer la discomòbil i tot el millor que podem. Com sempre, l'avinguda es va omplir de gom a gom a compàs de les notes de la xaranga. Thank you.
El dimecres ha estat el dia dedicat als xiquets i a les disfresses. Els més menuts s'han disfressat per la vesprada i el torn dels adults ha arribat per la nit. Enguany, el nivell ha estat molt elevat i s'han vist disfresses molt originals amb una tònica dominant la vinculació amb Vilafranca. El dimecres per la vesprada ha arribat un dels actes més esperats pels més menuts, la desfilada de disfresses infantils. Centenars de xiquets i xiquetes han eixit al carrer amb la disfressa triada i s'han pogut veure tot tipus de personatges, dissenys, motius i objectes originals. Famílies, amistats i coneguts no s'han volgut perdre l'estampa. L'avinguda feia goig. Enguany, la desfilada ha eixit des de la plaça de Bous fins a la Carpa, on els esperava l'espectacle Rocolas, que ha fet un recorregut per la història de la música amb un toc lúdic i festiu i adaptat als més menuts. Per la nit ha estat el torn de disfressar-se els adults. La desfilada nocturna és un dels actes més esperats de les penyes, ja que es treuen a lluir les disfresses que porten dies preparant. Algunes d'elles acompanyen el vestuari amb una performance, fet que dona un valor afegit a la desfilada. De nou, la xaranga vilafranquina Herederos del Conyac ha amenitzat la cercavila que ha anat des de la tasca a la carpa i ha omplit de gresca tant les comparses com els espectadors. Res a envejar als grans carnavals de la contornada. Enguany, la disfressa guanyadora ha estat Tejidos Montferrer, emulant la mítica botiga famosa Vilafranca que durant el segle XX es va ubicar al carrer Major i que de vegades s'anomenava el Pequeño Corte Inglés, ja que allí s'hi trobava de tot. El segon premi se'l va endur la colla disfressada de carrers de la localitat i el tercer, la campanya electoral nord-americana de Donald Trump.
El dijous ha començat amb la missa de l'Assumpció a l'església parroquial. Tot seguit, els més menuts han gaudit d'un espectacle infantil a la Tasca i per la vesprada el grup de sevillanes locals han posat la nota festiva. Els actes litúrgics de les festes 2024 han continuat el dijous 15, amb la missa a l'església parroquial en motiu de l'Assumpció. Aquesta ha estat oficiada pel capellà local, Pedro Segarra, i ha comptat amb la participació dels representants. Fidels i autoritats també s'han aplegat a la litúrgia, cantada pel cor local. Pues lo mismo que en Adán mueren todos, así en Cristo todos serán vivificados. Se llenó Isabel de Espíritu Santo y levantando la voz exclamó: Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? Pues en cuanto tu saludo llegó a mis oídos, la criatura saltó de alegría en mi vientre. Bienaventurada la que ha creído, porque lo que ha dicho el Señor se cumplirá. Pues muy bien, ¿esto por qué? Porque tiene el privilegio pues, de ser la madre de Dios. Es una consecuencia. Esta de la Virgen María, que nos hace, que nos recuerda que en la vida eterna nos espera la bondad de una madre. En la vida eterna nos espera la bondad de una madre. Mirar en el centro del Magnificat, aparece, que dice la Virgen María, que hemos escuchado en el Evangelio, y empieza a perdonar y empieza a amar. Ese es el poder del Espíritu Santo. Eso es lo que ha venido a traer el Señor. L'activitat a la Tasca el dijous va començar amb un espectacle titulat Bonico e Cara. Una guitarra, música en directe i un pallasso van fer gaudir els més menuts amb números de màgia ben curiosos. Thank you.
La nota musical el dijous arribava a la mà del grup de sevillanes. Les balladores locals van omplir la tasca de públic i van interpretar els balls andalusos més coneguts amb el salero que els caracteritza, tot mentre la tasca s'omplia d'ambient com cada vesprada de festes.
La vesprada i la nit han estat marcades pels Ball Pla. Infantil primer i adult després han omplit la plaça d'en Blasc de dansaires i espectadors que no s'han volgut perdre el ball vilafranquí més tradicional. Com ara la tradició, el 15 d'agost a Vilafranca es balla el Ball Pla. Des de fa gairebé una dècada, a les festes, el Ball Pla es divideix en dos actes, Ball Pla infantil i d'adults, per evitar l'aglomeració de persones ballant i mirant a la plaça. Tanmateix, enguany, la plaça d'en Blasc estava de gom a gom a l'hora del Ball Pla infantil. Famílies i infants ballaven al voltant de la font, mentre que avis, parents i curiosos no es volien perdre l'estampa de veure ballar els més menuts avillats. La banda de música posava les notes de les sis danses del ball més vilafranquí de tots. Ara, en acabar, ningú va faltar a la cita a la bosseta. Per la nit era el torn dels més grans. Dues files de parelles de balladors envoltaven de nou la plaça, on joves i no tan joves es van animar a ballar en una nit amb temperatura ja d'agost vilafranquí. Thank you.
ensenyem a la mama i... Ensenyem les sutges. Molt bé. Estas os han dado para enseñarme las chuches. Eso sí. Gracias, chicos. Enseñarme las chuches. Muy bien, chicas, gracias. Yo, Ramillo.
Tot seguit repassem l'activitat taurina d'aquests dies. Els actes taurins del dimarts es van suspendre per la tronada. El dijous de festes, 15 d'agost, es va soltar un corro de vaques de la ramaderia Hermanos Montferrer del Formitge Alto, a Terol. Com ja va passar en la vesprada de Machancoses, van faltar més toreros. Però tot i així, les vaques tenien bravura i se van veure boig al banc, al cordonet i a la font. Thank you.
posem punt i final al programa d'avui. Es recordem que tornarem el proper dilluns 19 d'agost per repassar la recta final de les festes 2024. Adeu i bones festes!